Hola, sóc en Josep. Eh, ja porto una estona fent proves de gravació i tal, i al final t'ho dic, bueno, m'hi poso, no? Perquè ja no es tracta de fer aquí la gran pel·lícula, sinó es tracta d'expressar-me. Ja feia temps que portava al cap la idea de gravar vídeos i tenir un canal de YouTube. Bueno, de fet el canal ja el tenia de feia temps, però per una cosa i una altra no em decidia a començar a gravar. Ara que estic jubilat, ja fa un temps que estic jubilat, i després d'enllestir altres assumptes i tal, doncs mira, portava dies pensant-ho i dic, pues, posa-t'hi, aviam, ja que se'ns ofereix aquesta possibilitat d'expressió, aprofitem-la, per què no? Quina és la idea? Doncs mira, tinc 66 anys, he sigut empresari gran part de la meva vida professional, soc pare i tinc una certa experiència de la vida, un criteri personal, i la intenció doncs és transmetre aquest criteri parlant de coses que em poden cridar l'atenció, que crec que poden ser d'interès, si més no ho són per mi, i penso que també per la gent de la meva edat i, per què no, d'altres, coses que són d'interès, i aportar un punt de vista que no dic en absolut que sigui el punt de vista, però serà el meu punt de vista. I espero que si algú li fa gràcia i segueix aquests vídeos i proposa temes d'actualitat o no tant d'actualitat, doncs que pugui parlar sobre ells. La meva intenció és parlar com parlaria amb tu que ara mateix m'estàs mirant. Una conversa, no diré entre amics, però entre coneguts, companys, digue-li com vulguis. I avui, per no enrotllar-me més, bueno, com veieu, també us dic que això està gravat amb un mòbil. No he fet cap esforç d'edicions, ni d'il·luminacions, ni d'allò. Si és el cas, algun dia potser m'ho plantejaré, però ara el que vull és parlar tal com raja, com estic fent. No tinc cap guió, tinc una idea força clara del que vull dir, i conforme vagi parlant iran sortint coses. Avui, per començar, volia parlar de una cosa que sovint, amb la gent de la meva edat i amb un grup amb el que fem una pràctica esportiva, surt i en parlem, i parlo amb la família més propera, parlo amb els meus fills, parlo amb la meva parella, i és que, i espero que no sigui una manera de veure viejuna, no? Com diuen ara, perquè jo crec que hi ha coses que són atemporals i que estaria molt bé que es mantinguessin en el temps. Quina és? Allò que antigament, quan nosaltres érem petits, es deia urbanitat, es deia respecte, es deia educació. Allò que quan eres petit i algú et donava alguna cosa amb autorització dels pares, evidentment, et deien, què es diu? I tu deies, gràcies, i quedava bastant maco. I la persona que t'havia fet aquell obsequi o aquell caramelet o aquella cosa, el que fos, et tocava el caparró i et deia, molt bé, maco, molt educat aquell nen. I els pares contents. Bueno, això és un petit detall perquè ens ubiquem de què parlem. I parlo de pares perquè, i això un altre dia també en parlaré perquè de temes en tinc una llista llarga, els nens s'eduquen a casa. Els nens no s'eduquen al col·le, no. Els nens, si de cas, al col·le es poleixen. Al col·le han d'aprendre
determinades coses, però sobretot aprendre a pensar, aprendre a tenir criteri. Però bueno, d'això ja en parlaré, no vull desviar-me. El que volia parlar és 3 exemples que tinc molt clars, no? Un és el que des de fa un temps està passant amb la gent que no posa intermitents amb el cotxe. No sé per quina estranya raó. Inclús va haver-hi un que em va dir un dia que a partir de determinada velocitat baixa, no sé si eren 10 o 20 km per hora, no era necessari posar l'intermitent. Vull dir que no. Que a mi a l'autoescola no m'havien ensenyat així, m'havien dit que sempre l'intermitent, i si no, aquell senyor, l'examinador, et suspenia, i punto pelota. Li vaig dir, bueno, doncs busca-ho, que avui és tan fàcil buscar coses, i ensenya-m'ho. Encara espero. Doncs ara la gent no posa intermitents. Deuen pensar, com que si em pica, és ell el que té la culpa, perquè em pica per darrere, pensament una mica curtet, perquè les molèsties de parar, fer papers, anar al mecànic, que t'ho arreglin, la xapa, pintura i tota la mandanga, encara que pagui l'assegurança, que també has de fer la teva tramitació amb l'assegurança i tal i qual, no et compensa. Per què no ho fan? Doncs perquè aquella idea, penso jo, sempre és el que penso jo, no ho estaré repetint tota l'estona. La idea de fer la vida més fàcil als altres sembla que és un símptoma, un senyal de debilitat, perquè s'ha de ser dur. Hem vist tantes pel·lícules i tantes xorrades, tant al cinema com a la tele, que sembla que anar de dur per la vida mola. Gran error, penso jo. Perquè el que et fa gran, el que et fa potent a la vida, és ser tu mateix. I que la gent et respecti per el que fas, pel que penses, per com ets. Tot el que no posen intermitents. Llavors, evidentment, doncs, has d'anar amb 1000 ulls i, a més, giren sense cap mena de problema i pobre de tu que pitis. Perquè si li toques el claxon, el ditet apareixerà ràpid des de dins del cotxe. I millor deixar-ho estar. No perquè un tingui una edat, sinó millor deixar-ho estar perquè avui dia mai no saps el que pots trobar-te. Això és un cas. El segon cas, parlant també de temes circulatoris, de trànsit, és el tema dels, ho diré en castellà perquè com està la senyal, el ceda al paso, el cediu al pas. Sembla que aquesta senyal s'ha convertit no en ceda el paso, sinó en cédame el paso. Perquè tu vas per la carretera, la via principal, hi ha algú que es vol incorporar per la dreta i l'has de deixar passar. Se't tira a sobre. És que no fa ni el gest de frenar quan et veu venir. I això estic convençut de que deu provocar encalçaments, deu provocar ratllades de xapa i tal, no grans accidents, espero que no sigui així, i si no provoquen més és perquè la gent va alerta. Un altre, que si toques el claxon no et queixa, ràpidament tindràs una resposta que et posarà guapo. Tampoc ho entenc, no? Si tu t'incorpores i ve gent circulant, et fots, frenes i t'esperes. Jo el que faria per acabar amb això seria convertir tots els CED en stop. Un stop està ben penalitzat, si no recordo malament són 4 punts, a més la multa, i jo, com que penso, també d'això en parlarem, de que l'única manera de corregir determinades actituds antisocials, una cosa que està passant ara mateix, la corrupció.
tu castiga ben dur la corrupció, a partir del primer euro que un toqui, però ben castigat, vol dir que vagi a la garjola, al talego. Ja veuries tu com les coses canviarien. D'això també parlarem. Està a la llista. Lo de fer del Paso també tela. I la tercera, i per acabar, ara sembla que quan més bona voluntat posen els ajuntaments per fer la recollida selectiva, porta a porta, contenidors intel·ligents, tot el que sigui per millorar el reciclatge, millorar, en principi, l'aspecte de la ciutat més neta, més endreçada. Resulta que ara la moda per aquests descervellats que no saben anar a buscar una punyetera targeta a una oficina municipal, o bé els que no fan el porta a porta, doncs resulta que és deixar les escombraries al costat dels contenidors, o bé, i en el meu entorn ho veig contínuament cada dia, o bé deixar les bosses d'escombraries a les papereres. On s'has vist això? Jo, la veritat, com us deia, tinc ja una edat i això no ho recordo, Jo és una cosa que detecto, veig des de fa, no diria, no massa més d'un any. Què està passant? Què està passant? Allà on jo he vist, jo no sé si és que volen boicotejar l'Ajuntament, que és un ajuntament d'esquerres, o bé hi ha una campanya promoguda per algú de deixar la ciutat feta una merda. Papers per tot arreu, llaunes, els vorals de les carreteres plens de llaunes, allà on hi ha un aparcament, Burger King, McDonald's, allò deu ser, no sé, és que no ho entenc. Tant costa, i a més llocs que un només d'aixecar el cap veu papereres. Ah, no em dóna la gana. Ho deixo al costat del cotxe. Jo això no vull assenyalar ningú, no sóc aquells que cauen amb l'antijoventut, perquè ja he dit abans que la gent jove, la mainada, que seran després preadolescents, que després seran adolescents, que després seran joves, s'eduquen a casa. Papàs? Els nens s'eduquen a casa, perquè els nens necessiten sentir un no. Els nens necessiten saber que els actes que un fa tenen unes conseqüències. Ara no es pot dir càstig, no li direm càstig, però ha de tenir unes conseqüències. Abans, quan tu feies determinades coses a casa, doncs tenia unes conseqüències, i si les feies a col·le i cridaven els pares, allò tenia unes conseqüències, i si no es reflectia amb un butlletí de notes, que ara ni existeix el butlletí de notes, sembla, perquè aquí tothom passa endavant. Una altra cosa que també algun dia parlarem del tema de l'educació. Tinc fills professors i la veritat és que és desencistador sentir el que expliquen. Bé, aquesta és la carta de presentació, així eren més o menys les coses, espero que us hagi donat per pensar i quasi heu estat entretinguts, i properament no vull marcar una periodicitat perquè passen tantes coses que és que probablement hauria de fer un vídeo cada dia per comentar que si les bombes de no sé on, que si les massacres genocides de no sé quan, que si a la corrupció de no sé quin país, bueno, un desastre. Que si la dilució de la nostra cultura, tema molt important per mi. De tot parlarem, que m'engego. Gràcies per haver-me escoltat i aviat em tornareu a tenir aquí amb algun altre tema o altres temes. D'acord? Moltes gràcies
i molt de gust.